i és un reconeixement a tots els esportistes que fan un gran esforç, un gran sacrifici, i això és, com t'estic dient, un agraïment, val? I encoratjar-los a continuar per aquesta vida tan saludable que és en el tema de l'esport. Penso que és un dia important perquè molta d'aquesta gent competeix sempre fora del seu poble i és un dia perquè el poble reconega un poc la seva labor durant tot l'any. Des dels principis que jugava a futbol he estat així, pues ara estar galardonada com a la millor esportista, pues per a mi és molt important.